Des del passat mes de gener, com bé saben, les protestes per les pujades del preu del transport s'han succeït. El seu govern, al costat dels seus socis de govern, Partit Popular, Esquerra Republicana i la democràcia, i tant totes les cometes del món, això de democràcia catalana, la Joan Laporta, han mirat cap a una altra banda. Han passat olímpicament de totes les protestes que hi ha hagut durant aquests mesos. Tot plegat, diguem-ho també, amb el suport del Partit dels Socialistes, que és amb qui dirigeixen Transports Metropolitans de Barcelona i l'Autoritat Metropolitana del Transport, a la qual parlarem ara, l'àmbit de Déu. Tots sabem les dificultats que tenim les classes populars per pagar un servei bàsic com és el transport públic, ara mateix. Per tant, no ens allargarem en l'argumentari, però sí que volem donar algunes dades per justificar l'alternativa que nosaltres estem donant, que estem emprant, i que encara més era el dia d'emprar, que és molt clara, desobeir l'espoli al que ens estan sometent i no parar. 603 treballadors de TPB estan fora del conveni i ningú sap què cobren. Una gran part són excàrrecs del PSC, sabem fins i tot el nom de 4, que eren part de l'equip de Didac Pestanya, president executiu de TPB, quan era alcalde de Gavà. Per què no podem saber els seus sous? Quins són els seus mèrits, a banda d'haver grimpat al costat de Pestanya? 2. El càrrec de Pestanya es va crear expressament per donar-li una jubilació daurada quan va abandonar l'alcaldia. Hi ha més casos com aquests? Quants? Com és possible que Pestanya cobri més que el president de la Generalitat? Els directius de TPB cobren 25 milions d'euros entre tots. Com poden tenir la barra de dir, com han dit en aquesta audiència pública, que vam apujar el transport perquè hi ha deute? El deute el generen vostès. I com el genera? Amb dues entitats, l'Autoritat del Transport Metropolità i TPB, que vostè ens ha descrit amb un discurs digne de Cantinflas o de Groucho Marx. Bé, aquestes entitats, jo ho resumiré molt més ràpid, tenen tres funcions: robar, expoliar i desposseir. TBB és la cova de l'Ibaba, però no amb 40 lladres, almenys amb 603. Finalment, només portem una pregunta, tot això és una prèvia. Una pregunta i volem que ens contesti amb un sí o un no. No volem sentir els arguments habituals que reben els argumentaris, d'aquests argumentaris que reben vostès, cada cop que han de justificar una barra basada com la que estan fent ara mateix. Està a favor de la pujada dels transports, sí o no? En primer lloc, voldríem felicitar-la perquè sabeu que ha sigut mare recentment, però això ens provoca un dubte. Quan la seva filla tingui edat per anar a l'escola bressol, el seu fill tingui edat per anar a l'escola bressol, el portarà a una escola bressol pública i del districte? Si és així, li demanem que el porti a l'escola bressol de la Teixonera, que està tancada des del 2011, i potser serà la manera que la tornin a obrir. Bona tarda. Hi ha un recent estudi que ha realitzat la renta familiar de Barcelona per barris. Els barris del nostre districte estan per sota la mitjana de Barcelona i, per posar un exemple, el Carmel, la renda mitjana és 3 vegades més baixa que els barris de Bonanova, Sant Gervasi o les Tres Torres. I 3,7 vegades més baixa que la de Pedralbes, que és la més alta de la ciutat, clarament. Comento això perquè des de fa uns mesos podem veure que alguns contenidors del barri rebusquen escombraries i generen imatges tan desagradables com aquestes que us ensenya el meu company, que bueno, es corresponen amb la cantonada del carrer del Tariguer i amb Sacerón. Fins i tot això dificulta que els veïns i veïnes puguin llençar la brossa, i no es tracta d'un dia puntual, sinó gaire amb una dinàmica que succeeix cada setmana. A la mateixa hora, passejant per la meva Sant Gervasi, les Tres Torres o Pedralbes, no veiem les mateixes imatges desagradables de contenidors, i voldríem saber si aquest criteri diferenciat s'ha fet tenint en compte l'estudi que estava comentant abans, és a dir, que si el seu govern de Convergència ja li va bé que els barris de classe treballadora estiguin més bruts que els barris de les elites econòmiques que tant defensen, o si té una nova batallada de les que fan. Molt bé, regidora. Pel que fa a la situació del transport públic, ja he explicat abans doncs, quina és la situació i que havia obligat doncs, a prendre un conjunt de decisions. Després també... Sí o no? El cap, si em permet el president... Sí o no? A favor o en contra? Aquí hi ha llibertat per preguntar i llibertat per respondre com... Home, ella té la responsabilitat que nosaltres la tenim, eh? Perdó, perdó. A veure, no ho fotem, eh? Que li estem pagant el sol, nosaltres. Sens dubte, però té en l'audiència pública la llibertat de respondre com a ella li sembli. No, això serà una qüestió que valorarà cadascú, però ella té el dret de paraula igual que l'ha tingut vostè fins ara. Com també entenc, que em permet el president, que les preguntes de tipus personal tampoc entenen que no és el mat de respondre
en aquesta audiència, perquè jo crec que no afavoreix el debat i tampoc no porta. Sí, que el portarà a privada. Però és una de les preguntes que pugui interessar doncs, a la majoria de l'audiència i finalment, si són tan amables de facilitar-nos les zones exactes que es corresponen a aquestes fotografies i on veuen que hi ha una deficiència doncs, de recollida de la brossa al voltant dels contenidors, ho recollirem i mirarem doncs, la manera doncs, de treballar doncs, amb el servei que es dedica a recollir les primeries doncs, perquè no es produeixin.